Doncs avui, 26 de març, torna l'exposició de pintors a la plaça del Comerç. Totes les obres són molt maques, com sempre, i només es poden veure al matí. Per això fem aquest petit recopilatori perquè les pugueu veure, encara que ja no hi siguin. Així que, a disfrutar-les i amb aquest petit vídeo que nosaltres fem. Així que ànim! Recordeu que cada vegada que surt de tinc és el nom del pintor, que és el més important.